Molt bé, moltes gràcies. Ja estem? Sí? Ja està bé. Moltes gràcies. Bé, veieu que aquest és un país que respecta la diversitat, que reconeix la pluralitat i dintre del que cap ho han fet amb tota correcció i per tant val la pena que també fem les gràcies per haver compartit aquest acte. El que està passant a la sanitat catalana no hagués estat possible si els dos principals partits, tant Convergència i Unió com el PSC, no haguessin pactat o fins i tot silenciat algunes coses. Aquí estem parlant d'una qüestió de democràcia. Si falla la democràcia no poden funcionar els partits. Si falla la capacitat del ciutadà de saber on són els seus diners, tot l'altre és mentida. Bon dia. Això ho fem bé, vale? Això ho fem bé, vale? Però si hi ha altres publicacions aquí. Si vols, jo el deixo, el tinc que deixar aquí fins que no l'autoritzin. Bueno, jo tinc l'ordre de deixar-ho. Jo ho deixo i... Molt bé. Vale? Sí. Vinga, bon dia. Ja. No el volen, el cafè amb llet? No, I per què? perquè rajen d'aquí. Per què rajen d'aquí? Que fort, no? No sé, això l'alcaldia ho decideix. L'alcaldia?